Vale. Bueno, doncs benvinguts i benvingudes. Arrelats és un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu que la gent parli amb veu pròpia d'experiències, vivències i realitats viscudes en la pròpia pell i en la d'altres persones que li són o han estat properes. És itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen xerrades sobre la pròpia història de l'entitat i també d'altres convidats que tenen alguna cosa a dir. Són històries vives. Probablement no surten als llibres i els erudits no en parlen, però totes elles conformen la història del poble. La imatge del cicle és l'arbre, que va néixer fa molts anys com a logotip del grup d'estudis comarcal que s'ocupava d'estudiar i difondre experiències de la gent del camp. El cicle recupera aquell esperit de saber col·lectiu. L'Isidre, qui conec fa molts anys, em va convidar a formar part de les Relats. I si em pregunteu per què vaig acceptar la invitació, penso en dues raons que al fil de les converses em van enganxar. La primera és perquè es tracta d'històries i a mi les històries m'apassionen. I la segona, perquè sembla una cosa senzilla, però no passa sovint, trobar un lloc on es pugui parlar de tot i cadascú a la seva manera. Vaig llegir fa temps, no recordo de qui era la cita, que la pregunta de qui som, la millor manera de respondre era explicant una història. Les històries que té la gent per explicar són la història al detall. Mil vegades més valuoses que la història en majúscules perquè són història vivificadora. Vibren a través de qui ens conta precisament allò que li ha tocat l'ànima, no qualsevol cosa, i en explicar-los-ho ens fa vibrar nosaltres. Vives fins i tot quan estan inacabades perquè un altre pot reprendre just allà on el primer ho ha deixat perquè no en sap més o perquè no pot continuar. Les històries es teixeixen amb les d'altres i amplien els seus límits. El silenci d'un pot ser l'inici del relat de l'altre. Prendre la paraula és una revolució per a cadascú. No és només la història més o menys íntima que ens habita i que ens demana que l'expliquem. Hi ha també la dificultat de trobar les paraules i, per sobre de tot, el que resulta més difícil, començar. El primer obstacle, el més gran, que cal saltar com si fossin acròbates, és el nostre censor intern. A qui li pot interessar això? Ens interessa, perquè si no, no estaríem aquí. També és una revolució per als altres. Les històries de tots no són la història dels herois. És una temptació molt actual convertir algú en un heroi, però és un gran perill, també, perquè quan convertim en heroi a algú, l'estem situant més enllà de nosaltres. És un ideal. El que ell ha fet està fora d'aquest món i nosaltres no podrem mai fer el que ell ha fet. En canvi, les històries de la gent corrent, del poble, són les històries de qui fa el que havia de fer. Persones que es veuen obligades per la necessitat, sigui quina sigui, a fer alguna cosa amb la realitat que els envolta i que alhora volen també tenir en compte el que estimen, el seu desig. Aquest és el nostre llegat als altres. Aquesta és la revolució, veure com ho han fet altres i aprendre com ho podíem fer nosaltres. I ara venen els agraïments. A totes les persones que parlaran al llarg dels mesos, cada setmana, per deixar-se convidar i explicar-nos a la seva manera allò que ha estat, que és important per a elles. I a totes les entitats, avui els xiquets de Reus, que han acceptat acollir a casa seva les experiències de tots. I us recordem que podeu entrar a la nostra pàgina de Facebook i tornar a escoltar les xerrades de nou, els diumenges a les 10 del matí a la Nova Ràdio. I si voleu rebre informació del cicle, podeu apuntar-vos als fulls que hi ha a la taula de l'entrada. El president dels xiquets no ha pogut estar amb nosaltres i s'excusa. I ara us deixo amb la Fabiana Quirós, que us presentarà el convidat d'avui. Bona nit. Jo parlaré en castellà, que és la meva llengua, en la que me siento más cómoda. Presentar a Miquel para mí ha sido todo un desafío, porque sobre todo porque no es una presentación sobre su biografía y su implicación en la historia de esta tierra, sino Lourdes, hablamos con Lourdes de esto, de no hablar de un héroe, sino de hablar de un ser humano. De hecho, hace poco que lo conozco, hace un año que lo conozco, y fue, lo conocí a través de una periodista conocida de la familia que vino a la tienda a comentarme de la cantidad de piezas que Miquel tenía de su faceta artística como metalista, de su oficio con el seu pare,
y que sería interesante que estuviese en la tienda. Entonces, bueno, fui a su casa, fui a conocer su taller y su historia. Tal vez la sensación más que yo pueda transmitir de mi experiencia personal de conocer a Miquel ha sido como cuando uno está frente a un árbol grande, que siente una emoción grande que le cambia como el paso del tiempo, sabe que lo que ve, que hay mucho más de lo que ve abajo y que se siente, y que de alguna manera se siente transformado o tocado por eso. Así yo me he sentido con Miquel. Todas las veces que hemos compartido momentos en su casa o en la tienda, siempre me he sentido tocada por lo que, por él, por sus ganas de vivir, por su historia. Y así que no me voy a extender más y voy a pasarle la palabra a Miquel. Muchas gracias. Xiquets i xiquetes de Reus. El meu més sincer agraïment per la vostra presència. A felicitar-vos per la vostra tasca que amb voluntat, força, unió i disciplina aconseguiu fer aquests castells que és un orgull i goig per la nostra nació. Aprofito per dir que és un dels temes que diverses vegades he reproduït en les meves escultures. O sigui que ja ho vas veure, no? Jo crec que podríem enllaçar, en lloc de castells, podríem dir-ne monuments humans, perquè que hi poseu tanta la vostra il·lusió i el vostre cor. No té preu. Salut i endavant. Ara us començaré per el meu resum de la vida militar, que van ser 9 anys d'uniformes. Dic uniformes perquè primer vaig vestir l'uniforme de milicià, com a voluntari a la columna Macià Companys. Després vaig ser soldat de la 30 divisió, que era l'antiga Macià Companys. Després vaig ser presoner de guerra, o sigui, no vaig vestir uniforme llavors, però era com si el portessis, anaves marcat. Després també vaig ser, en lloc de presoner de guerra, ja vaig ser soldat disciplinari, perquè al passar per la caixa de reclutament, al llegir la meva fitxa, deurien pensar que allò era encara perquè jo no estava prou ben classificat, o sigui, massa net, estava massa roig encara, que jo no he sigut mai roig. Jo sempre he dit que jo no he sigut roig, he sigut republicà. Això de l'Ejército Rojo, a mi no m'entra, a mi no em ve. Jo sóc republicà, vaig lluitar per la república i seguiré lluitant per el que sigui en bé del país nostre, la nostra Catalunya. En fi, això va ser una mica llarg, perquè van ser 9 anys, eh? Jo crec que podria, en lloc... Vaig estar a la presó Model, perquè junt amb el meu pare, que llavors, quan va acabar la guerra, ell va acabar de comandant i jo de tinent.
Arribant a casa, a Barcelona, després de 11 dies de sortir de Requena, que és on vam fer, ens vam entregar, que es va acabar la guerra, doncs llavors, arribant a casa, vam estar aquella nit i a mig matí ja teníem la policia, que es veu que hi havia una d'això, una, com se'n diu, ens havien denunciat i ens van agafar i ja no vaig tornar a casa meva fins al cap de 7 anys. Primer que res, en la policia, doncs, 3 dies en els calabossos, amb els seus interrogatoris, cara girant cap a un costat, cara girant cap a l'altre, perquè te la tombaven de les bufetades que et donaven, però aquí es va acabar, no hi va haver res més. Bueno, no sé què volien que els hi diguessin, perquè no preguntaven res de durant la guerra, què havien fet i com era i tot això, no. Parlaven d'abans de la guerra, abans del 19 de juliol. I el 19 de juliol jo tenia 16 anys, doncs per tant poca cosa en sabia de coses de polítiques, poques, però no sé què deurien voler que els hi digués. El cas és que al cap de 3 dies ingressem a la presó Model, allà hi estem un bon temps, i en lloc de sortir amb llibertat perquè no ens van fer cap judici, doncs no, havíem d'anar, com si diguéssim, de l'infern, havíem de passar al purgatori, i el purgatori era els camps de concentració. Els camps de concentració necessitaves, per sortir-ne, un aval d'algú. I resulta que nosaltres, clar, el dia següent de ser a la presó, va poder vindre la meva mare, i el meu pare li va dir: "Ves a la família d'això de Barcelona, una de les cases de peces d'art que els hi servíem nosaltres, peces, i digues, demana pel senyor Pepito i digue-li a veure que ens trobem amb aquesta situació, que ens faci un aval, sisplau." Perquè resulta que aquest senyor Pepito, mentre al principi de la guerra, quan encara hi havia el terrorisme, que jo ho dic així, que s'havia creat a Catalunya a base de les CNTFI, que la Generalitat no va poder dominar, doncs aquest home el van agafar i el van portar amb una xeca. A l'arribar el meu pare, que cada setmana anava a Barcelona a buscar peces de recanvi, li va dir: escolti'm, miri, ha passat això, el meu marit l'han agafat i l'han portat amb una xeca, a veure si pot fer vostè alguna cosa i tot això. Clar, el meu pare era ja tinent, i llavors amb uns dos companys del Casal Federal del Guinardó va anar a cap a la xeca i va demanar per aquest home, i en fi, va mirar a veure si aconseguia treure'l d'allà. No, per paraules no va poder ser, i llavors va haver de ser ja per la qüestió de les armes. O sigui que o ens van encarar armes i aquí, o uns o els altres, i ens en portem o ens quedem tots en aquí, i se'l van endur. El meu pare, com que la Generalitat feia els passes perquè marxés la gent que estava, li interessava la República, que marxessin perquè els haurien matat aquí, igual tant si eren d'esquerres com si eren de dretes, perquè l'Esquerra Republicana, ja ho sabeu, en van rebre molts, un oncle meu
precisament el van matar els de la CNT-FAI per ser separatista com era el meu pare i tota la família. Doncs, llavors van marxar cap a França, bueno, cap a l'estranger, i aquests senyors doncs li van dir a la meva mare: sí, escolti, nosaltres reconeixem que ens va fer un gran favor i ho sentim molt, però és que no ens volem embolicar perquè no sabem després el que van fer. Perquè, clar, molt catalanistes i molt independentistes i, per tant, no ens volem embolicar. Així és com en Grifé i Escoda, i ho dic exactament, el senyor Grifé, doncs ens va pagar la moneda que li havíem fet perquè salvar-li la vida. O sigui que ens podia treure d'allà, de la presó, i ja anar a fer la vida normal a casa. Però no valia la pena perquè, clar, no sabien què havíem fet. Ells sí, els hi vam salvar la vida, el meu pare els hi va salvar la vida, però no es volien embolicar. I aquests senyors, jo la veritat, no sóc dels que posen l'altra galta. I per tant, en aquesta gent els maleeixo, però amb tota la meva ànima, perquè no van saber que senzillament amb la veritat podien salvar-nos de tot el que ens va passar. Conseqüència d'això va ser que el meu pare i jo a la presó Model. La meva mare, al cap de 3 dies, estava també a la presó de dones. Per què? Perquè era la dona d'un i la mare d'un altre. Per tant, en aquí s'arreglava així. S'agafava tota la família i es posaven en allà. Era com un segrest, o no sé com dir-ho. Jo, amb això, ja arriba un moment que ja no saps com concebir-ho ni com comprendre-ho. Bé, doncs, i després, els dos germans meus van quedar sols, gràcies a una tia que teníem, que se'n va cuidar d'ells. Però el meu germà segon, amb 17 anys, va morir en el Tibidabo, amb un sanatori d'infecciosos. Perquè li va agafar un cop de sang, segons van dir, i se li va infectar la sang, perquè era un xicot molt fort i molt format ja. I llavors doncs, va morir. Si la meva mare va sortir de la presó, va ser per anar a l'enterro del meu germà. I nosaltres ens en vam enterar quan estàvem en el camp de concentració d'Horta, en el primer camp de concentració, que era el Sant Joan, perquè allà hi havia dos camps de concentració, el de Sant Joan i el de Sant Jordi. El de Sant Jordi el coneixereu més que no pas el de Sant Joan, perquè era el que després va ser les Llars Mundet. Ara és una universitat. Però llavors era un camp de concentració, perquè eren com uns quartels, em sembla que eren, es construïa com a quartels de Macià o alguna cosa així. Però estava en principi, o sigui, només l'estructura, però no estava ni acabat ni molt menys. Però allò va ser camp de concentració. Bueno, el resultat és de que això, gràcies al senyor aquest Pepito, que no va saber respondre el que li corresponia. En fi, després, els diumenges, el camp de concentració de baix, que en dèiem, que era el de Sant Joan, es va acabar. Llavors ens van pujar en el camp de concentració de dalt,
que era el Sant Jordi, aquest de les Llars Mundet. Allà també van ja anar tancant el camp i van formar una d'aixòs, tot una... un, com se'n diu, una expedició que bé, van vindre a ser com uns 2.500 que ens van portar cap aquí a Reus. Llavors, amb els vagons de tren tancats, allò precintats, no a plens com feien els d'aixòs, els nazis amb els jueus, sinó que estàvem encara, no tan apretats, però estàvem tancats en allà. Arribem aquí en el camp de... ai, a l'estació, a formar, i el carrer Ample cap avall, i arribem a la plaça, doncs, que en deien la plaça dels quartels, que ara és la plaça de la de Llibertat, la plaça de Llibertat. Allò era la plaça dels quartels, perquè hi havia un quartel de cavalleria, que ara ens el podríem mirar així d'enfront, perquè és de mar a muntanya, i en la part del costat aquest del carrer Ample hi havia un quartel d'infanteria. Això m'agradaria que hagués pogut vindre, i em sembla que no hi és aquí el Joan aquest estudiant d'això, que és... Joan Navarro. Sí, sí, no. Tinc ganes de parlar amb ell perquè hi ha temes que els vull encara enfondir. Bueno, en fi, en aquí va resultar que quan vam arribar només hi havia un tinent i un d'això, i un brigada, i un alferes. O sigui que hi havia molt poc moviment en aquest camp. I quan vam arribar nosaltres, doncs el tinent Campos, que era el que se'n cuidava d'això, doncs va demanar, el dia següent que vam arribar, doncs ens va demanar el meu pare en mi, després, en fi, diversos, vam ser 8 o 10, que ens van cridar i vam pensar, cony, a veure què passa. El dia següent d'arribar amb un camp de concentració que no sabies com anava, perquè cada un l'administrava com ell volia i per lo tant era una caixa tancada. Doncs, i vam pensar, bueno, a veure què, com anirà això. I va ser que el tinent tenia les fitxes de tots els que havien arribat i s'havia mirat. I en el meu pare i en a mi, per la fitxa que tenia, doncs ens va passar a fer manteniment del camp. I després en els altres, tots els que com que havíem vingut d'allà tenint un d'allòs, un càrrec, uns d'una mena i els altres d'una altra, doncs un era fuster, l'altre era paleta, l'altre era d'un altre ofici i així, ens va agafar a tots i va dir, vostès han de posar aquest camp amb les màximes condicions que es puguin, perquè llavors es veu que, com que s'anava eliminant camps de concentració, aquest havia de ser el que s'entraria, o sigui, rebria a tots els altres. Per tant, s'havia de posar en marxa per moltes coses. Així va ser que ja vam tindre una altra vegada passe i podíem entrar i sortir per anar a comprar el material i tot això que necessitàvem. Resultat, que aquí arribaven d'aixòs expedicions, si eren d'un lloc o si eren d'un altre, i la majoria de que venien eren procedents de França. A vegades arribaven
una expedició o arribaven dues expedicions. I això també ens passava en el camp d'Horta. El camp d'Horta va tindre molt moviment, van ser de 14 a 16 mil en moments donats. I allà es formaven els batallons i s'enviaven, clar, allà rebien demandes de treballadors per tal lloc, per tal altre, tal altre, tal altre, no? I llavors, per segons el que es necessitava, es formaven batallons i els enviaven. Molts anaven ja des d'allà i va passar el mateix aquí en el camp de Reus, de que s'enviaven cap a la Valle de los Caídos, perquè tot allò és roca viva i s'havia de fer amb barrinades. Allà, jo en el llibre ho explico molt perquè són detalls que no es coneixen així com així, allà van morir centenars i centenars de presoners de guerra i de polítics, presoners polítics, presos polítics, perquè barrinaven i a vegades ni els avisaven i quan l'explosió els arreplegava o se salvaven o quedaven colgats entre les, les pedres i allà es quedaven, o quan es netejaven les pedres doncs es trobaven, ja està. Jo dic en el llibre, i perdoneu que vagi dient sempre en el llibre per la raó de que ara em puc expressar, però no és cosa de que em vagi expressant massa amb detalls, perquè si no ens haurem de demanar el sopar i poder el llit i tot aquí, eh? I encara no cabríem. Doncs, i per lo que anava, en el llibre ja ho dic, que per més visitants que hi hagin allà, no hi haurà cap guia que els hi digui ni la quantitat de persones que hi han enterrades en allà o que van morir, ni de persones que on són ni com deixen de ser. Això s'ha mort en el foscor del temps, o sigui, ha desaparegut, no existeix. Allà sí, tenim el senyor Franco, que aquest sí, el diran, està aquí, així, o sigui que és com si diguéssim el que menys hauria de ser allà és aquest, però hi és. Bé, ara, aquí a Reus, el meu pare i jo teníem un passe i entràvem i sortíem quan volíem. I llavors, el que no se sortia, ni una rata no sortia de dintre del camp de concentració, era els diumenges o festes de celebrar. O sigui que després de missa era quan es podia sortir, però abans de missa no hi havia ni Déu que sortís d'allà. Allà no sortia ningú, tant si eren oficials com si fos qui fos. I era el moment de que després de la missa el capellà doncs donava els que havien rebut passes, avals, tenien llibertat. O sigui que semblava que era una cosa de, no sé, que el capellà t'ho donava com si fos una gràcia de Déu, quan el que et donaven era una cosa que no t'havien d'haver pres mai, que era la llibertat. O sigui que així estem. Bueno, amistats que he tingut aquí a Reus han sigut moltes, moltes. I són, mira, la família de la Bodega Salvat, que ho deureu saber, la Bodega Salvat, oi? Que on existien? Sí, Bodega Salvat. Aquesta gent
era una família molt maca i el meu pare hi va tindre molt bona amistat, no sé com, perquè el meu pare era un home que no sé com s'ho arreglava, però de seguida agafava amistat amb les persones. Després, la família Palmada. Aquesta família tenia una botiga de màquines d'escriure en el Raval de Sant de Jesús. I un dia, com que les tardes jo podia sortir, no tenia res a fer en el camp, i ningú em controlava, perquè era així, això parlo ara, i perdoneu, vaig avançant poder una mica massa, però ha de ser, perquè si no, ja et dic, el llit aquí. Doncs va ser quan vaig tornar a entrar en el camp de concentració, que jo vaig sortir amb el meu pare amb llibertat. I després, al cap d'uns dies, ja tornava a entrar per ser, en lloc de presoner de guerra, soldat disciplinari. Això vol dir que estava encara més castigat que mai, que abans, perquè ja anar amb un batalló disciplinari era ser com a la presó, però, en fi, estaves castigat completament. I llavors, doncs, vaig tindre la sort de que en el moment que vaig arribar en allà, estaven formats l'expedició que vam vindre de Barcelona, i estaven formats en allà, i un company meu, que era l'ajudant del tinent, va passar per allà mirant, tal com feia jo i fèiem els altres que érem destins, anar mirant a veure si coneixies algú o per curiositat, però ja era una cosa natural, no? I em va veure a mi. I així que em va veure, ja amb la mirada, ja vaig comprendre que ja s'havia donat compte del què. Va corrents cap a la sala d'armes, ai, de banderes, i torna i se'm posa el tinent a davant meu i diu: "Oye, ¿qué coño haces tú aquí?" Digo: "Mi teniente, me han mandado de las quintas." O sea, dice: "Si tú ya pagaste, ¿cuándo va a terminarse esto?" Dice: "Hala, vete y ve a tu sitio." I "vete a tu sitio" volia dir que anés a la ferreria, que com que era un quartel de cavalleria, doncs on ferraven hi havia les eines d'això. Diu: "Vete a tu sitio." Clar, tots els altres nois es van quedar: què li passa a aquest, que sembla que ja... Jo ja els havia dit: "Nois, ens porten en un camp de concentració", i no els ho volia creure ningú, perquè com que no hi havien estat mai, i jo sí, havia acabat de sortir d'allà, doncs vaig tindre la sort aquesta del tinent Campos. Que, per cert, aquest home, jo he tingut sempre la impressió de que de franquista no en tenia res. Estava allà per alguna cosa i ens ajudava amb més d'una persona amb el que podia. Perquè quan vaig arribar allà, em vaig trobar a dintre de la ferreria amb un home que era més gran que el meu pare, i llavors em va dir: "Oye, muchacho, cuida de este señor como si fuese tu padre. Cuídamelo mucho." Jo no sé per què es cuidava, o sigui, tenia camuflat en aquell home. El cas és de que fins que no va rebre els avals, aquell home va estar amagat allà, entre nosaltres, perquè no anés a cap batalló de treballadors. O sigui que això vol dir que sempre hi ha persones bones en el món. I jo me n'he trobat moltes. I moltes, moltes,
que són Reus. Reus per mi és, com us diré, em vaig trobar amb tanta gent agradable, amistosa, simpàtica, i no sé, no et senties fora de casa. I jo no sé si és que, no sé per què, perquè no portàvem cap ensenya ni portàvem cap lletrero nosaltres de què érem del camp de concentració, però entraves en una botiga i et deien, per més persones que hi haguessin allà, deien, xiquetes, deixeu-me despatxar aquest xiquet que és del camp. Jo, mireu, 19 anys, totes les cares, o sigui, totes les mirades posades en mi, estava que jo segur que em tornava vermell i em tornava de tots els colors que es puguin fer, però mira, m'agradava també aquesta cosa tan agradable que hi havia. Però així, això també em va passar quan vaig anar a veure què feien en la Palma. Això, sí, en la Palma. Sí, la plaça, no, la Societat Recreativa La Palma, a dalt del carrer Ample, a dalt de tot. Allà vaig, com que passejava per molts llocs, jo anava més d'una vegada cap a Misericòrdia a veure l'església aquella, perquè hi havia aquells barcos que eren exvots i tot això, i m'agradava molt, però no sé, ara em costa anar-hi perquè ho veig molt lluny. Clar que el caminar ha canviat molt, però és que també no s'havien de fer tantes girigonces, s'anava molt de la cera perquè no hi havia construccions, no hi havia res, eren camps, tot era allunyar tot allò, era molt lluny. Però jo hi anava moltes vegades en allà per passejar-m'hi i per veure això, els exvots. I per lo que deia... La Palma. Sí, La Palma. Doncs un dia, el diumenge, vaig allà, passo per La Palma, perquè davant hi havia un bar, que era el bar Llenes, un petit bar que era regentat per un matrimoni i una filla gran, però soltera, i jo anava allà a escriure a la meva nòvia, i o sigui, a contestar o escriure si no tenia per contestar. I havia fet molta amistat amb aquella gent i em passaven i de tant en tant i deien, què, dia coses maques a la nòvia? I jo, mira, així em sentia molt bé allà i estava, el que dic, la simpatia que he trobat aquí no l'havia trobat enlloc. Resultat de que un dia vaig cap a davant de la Palma i estaven tocant música perquè allà feien ball, i a mi m'ha agradat molt sempre la música i ballar també, molt. Però no en sabia massa. La veritat és que abans de la guerra em donaven bastantes carbasses. I vaig pensar, mira, que em vaig atensar cap allà, i un xicot que era algú més gran que jo, al veure que d'això que em quedava parat allà a la porta escoltant, diu, escolta'm, diu, si vols ja pots entrar. Dic, no, que no tinc entrada. Volguem dir que no tenia diners per entrar-hi. Diu, no, no, escolta, tu ets del camp, oi? Cony, sempre el mateix. Però què passava? Que és que ho portàvem marcat a la cara o què? Dic, sí, sóc del camp. Diu, doncs, entra que estàs convidat. Diu, això és una societat i per tant et convidem. Així va ser que els diumenges jo els tenia, mira, a la tarda, cap a ballar d'allò, a La Palma,
Cony, i que maco que és allò. Era molt maco, a més tocaven unes orquestes maques. I la veritat és que és on vaig aprendre a ballar, que després, no és per dir-ho, però he sigut així una mica ja espavilat per saber-ne. El cas és que si abans em donaven tantes carbasses, allà no me'n donaven mai. Anaves a buscar qualsevol xiqueta per ballar i coi, de seguida ballaves. Coi, així em vaig aprendre, coi, m'és igual el vals que el que fos. El tango és el que no he arribat a dominar massa. Això era el que més em costava, però vaja, no, també me'n surt una mica. Resultat és que allà ho vaig passar-ho molt bé. Després també hi havia estat jo en la de Llosa, a Cal Bofarull. Allò també era, feien ball allà, però allà era pagant, o sigui que allà no em van dir mai d'entrar, però jo tampoc m'hauria atrevit perquè allò era ja una altra cosa. Si no heu entrat en el que és a Can Bofarull, la façana és fantàstica, és bona, bonica, magnífica, però el que és el que hi ha dintre, les pintures i tot la decoració que hi havia, és de meravella, És de meravella. Allò és un palau. I allà, clar, hi havia el saló de ball, i jo hi havia anat més d'una vegada, igual com havia anat a el Bertrina i també havia anat moltes vegades en el d'allòs, en el Teatre Fortuny, que allà em trobava més d'una vegada amb els oficials del camp i bueno, doncs els saludava i podia posar-me on volgués perquè jo pagava la meva entrada igual que qualsevol altra i sempre hi ha estat. Vull dir que tant si era en el camp com si era a fora al carrer, jo vaig estar molt bé aquí a Reus. I tant és així que en el llibre, i tornem amb el llibre, doncs ho dic, si mai hagués de marxar de viure de Barcelona, viuria a Reus. No he aconseguit viure a Reus, però estic molt a prop, a Borges del Camp. Per què? Perquè em vaig casar amb una xiqueta que, bueno, no, era barcelonina ja, però el seu inici va ser a Borges del Camp, o sigui que els principis són tarragonins. I quan hi anava allà, a Borges, d'això parlo de 50 o 60 anys, perquè em coneguessin, havia de dir, jo sóc el gendre del Joanet del Cafè, perquè allà els meus sogres tenien una casa que era un bar fonda, igual com el de Cal Emilio, que també és bar fonda, o era, perquè desgraciadament han hagut de tancar. Doncs i llavors aquesta casa, com que la vam reconstruir i la vam deixar per condicionar-la per viure-hi nosaltres, doncs ens hem passat els estius i després ara he vist ja amb la meva filla, doncs ja seguit. Per tant, m'ha costat bastant el que havia previst abans. I això ho vaig escriure l'any 81. Per tant, llavors, a 2010, han sigut uns quants anys, oi? Ho he aconseguit. En fi, la família Llenes, el bar Llenes, ja et dic, era
Després, el Teatre Fortuny, l'Orfeo Reusenc, que està al carrer Sant Llorenç i encara segueix en allà, també hi havia passat bons ratos, perquè també ja pots entrar, ja, que tu ets del camp, no? Doncs ja pots entrar. I allà feien funcions d'aficionats, per cert, molt bé, molt maco, i ja tenia també lloc on poder repartir les meves visites o passar els ratos. Per tant, podia triar i em sentia molt bé jo aquí a Reus. I per tant, llavors jo ja m'hi vaig habituar tant que, no ho sé, Reus per mi és un segon Sarrià. No dic Barcelona, dic Sarrià, perquè allà encara som així una mica, que ens coneixem tots, saps? Una mica poble, perquè som així. Bueno, doncs, en fi, Reus, clar. Bueno, allò també coneixia molt i em va donar tanta confiança que entrava i sortia i feia el que em semblava, sempre amb bona harmonia, era el taller de fusteria del senyor Plaça, que era a la casa del Raval de Robuster, a la casa on va néixer en Marià Fortuny, que ara està transformada. Al cap de... jo havia, amb els anys, havia anat a fotografiar la casa aquella perquè recordava que allà hi havia la fusteria aquesta. Però després em vaig trobar un dia que, coi, si aquesta, això em sembla que era la Fortuna on havia nascut i està completament transformat. I sí, vaig entrar, em vaig informar i sí, em van dir sí, sí, aquí i sí que hi havia una fusteria aquí baix. Dic, per això, i ara no sé, no recordo, no sé què representa, però és un local molt modern i molt maco. Centre d'Amics de Reus. Mana? Centre d'Amics de Reus. Ah, veus? Centre d'Amics de Reus. Sí. Doncs aquest senyor Plaça, vaig tindre molta amistat també amb el seu fill, que era més jovenet, hauria tindre 3 anys menys que jo, i era molt aficionat en els trens de miniatura. I llavors compartíem molts ratos i moltes coses. La presentació del meu llibre va ser en el Memorial Democràtic el 2010, cot, gràcies, Marta. Gràcies, Marta. No, no, necessito aquests flashes, necessito. Doncs, va ser d'això, va ser la presentació, el va fer l'Ernest Benach, que llavors encara era president del Parlament de Catalunya. Un dia li vaig dir que escolti'm, jo tinc un llibre i el voldria presentar oficialment i m'ho podria fer vostè. I dic, jo ja n'hi deixaré un perquè se'l llegeixi i em dirà vostè si val la pena o no val la pena. I sí, sí, al cap d'uns dies em va telefonar i em va dir, sí, sí, amb molt de gust, doncs el dia que digueu, doncs ho farem. I això ho podeu trobar a internet en els discursos del president del Parlament. La presentació que va fer. I quan va acabar li vaig dir, escolta'm, m'has posat tan amunt, perquè jo no sé si és per l'edat o perquè sóc així
sense faltar ningú, m'agrada tutejar-los perquè em sento més a prop de les persones. Si els tutejo sense, ja dic, igual es pot dir de vos, de vostè, com de tu, sense faltar ningú, no? Mira, quasi bé, he fet un redolí, oi? doncs i d'això. I li vaig dir, que escolta, m'has posat tant en l'aire que si caic m'estavello, eh? Exacte, diu, no es preocupi que se'n sortirà. Jo si vaig a començar a escriure el llibre és perquè quan l'any 81 el meu net era molt petit i vaig pensar, si ara li comences a explicar coses, seran les batalletes de l'avi. I què se'n recordarà? A més, que li carregues ara el cap? Si aquesta criatura, per més que vulgui, no li quedarà. Doncs mira, ho vaig escriure i així tindrà les seves arrels i tindrà d'on procedeix. I així va ser que vaig començar a anar escrivint, però ho vaig fer-ho amb el sentit del meu net, de que el meu net sapigués d'on procedia ell, de les seves arrels. Però un dia em va trucar d'això, en Soler i Sabater, l'historiador, i va dir, diu, escolti, sé que vostè és de la lleva del biberó. Dic, sí. Diu, vull fer un llibre de la lleva i estic buscant que hi participin els que vulguin, que em facin una mica de cosa, que sigui una fulla o algo així, d'algú que han passat durant la guerra. Dic, ah, molt bé, dic, jo tot el que li pugui necessitar, dic, ho tinc escrit ja. Dic, per tant, que ens podem veure, dic, sí, d'allò, a la ràdio, Catalunya Ràdio. Quedem allà, vaig i li porto el primer tom, que és el gruix d'un totxo, però són dos toms. Però li vaig portar el primer tom, perquè és el que es cuida de fins a acabar la guerra i tot això, no? I quan ho va veure, s'ho comença a mirar, diu, escolti, jo li he demanat un escrit, diu, però no un llibre. Dic, miri, sap què? Se'l queda i ja me'l tornarà. Vostè agafi el que vulgui i d'això jo pot fer-ho servir i ja està. Diu, no, però és que això és un llibre. Home, què vol que li digui? O sigui que ell va ser el que em va fer la punxada que jo m'interessés per una altra qüestió, no pel meu net, sinó que per escampar-ho, per enviar-ho a tot arreu. El resultat d'això és de que, clar, aquí doncs, vaig estar mirant a molts editorials, alguns em van dir que no interessava directament, altres que si no era rendible. I així vaig passar 9 anys. Fins que em vaig trobar aquest editorial que em va dir, diu, miri, podem fer una cosa. Vostè no ens ha de pagar res a nosaltres, però nosaltres no li hem de pagar res a vostè. Diu, o sigui que no cobrarà drets d'autor. Dic, bueno, val, i què més? Diu, però li hem de dir una cosa, que aquest llibre, si és que l'editem, el trobaran a totes les universitats del món. Dic, cony, no en parlem. Ja ho poden fer. Perquè jo el que vull és això, que no es perdi la memòria. El més important que jo sempre he tingut és que el que m'ha passat a mi o ha passat a la meva família,
com que ha sigut una barbaritat i ha sigut una cosa tan, tan que és impensable, no és impensable per això, perquè ens ha passat a milers de persones, perquè jo ja ho dic, el que jo puc explicar aquí en aquest llibre, hi ha altres que encara ho han passat pitjor. Jo he perdut un oncle, he perdut el meu germà, hem perdut la llibertat molts anys i hem passat moltes coses, però no vull que es perdi la memòria, perquè jo sempre dic de tot el que he passat durant la guerra no culpo a ningú, vaig ser voluntari i per tant m'ho vaig jugar. O sigui, vaig voler-hi participar, voluntàriament. Ara, el que va ser la postguerra, això no ho perdono a ningú. Va ser una massacre i una cosa tan rebuscada i tan estudiada i tan ben portada per eliminar a tot aquell que no pensés com ells. I això sí que no ho perdono, perquè un pot ser un vençut, però no ha de ser també una víctima simplement per haver perdut una guerra. En fi, així estem. Ara, no sé com anem de temps. A veure, Lourdes. Quan és una hora? Vols que abrim un torn de preguntes? Sí, que ho farem, sí. Perquè jo, totes les persones que m'ho demanen, hi vaig a fer xerrades, o no vull dir conferències, perquè jo no en soc de conferenciant. Jo gràcies a que, mira, m'he dedicat a explicar les meves coses, però tampoc sóc escriptor. Jo, senzillament, he anat escarbant. Mira, una vegada em trobava que recordava un detall i el vaig anar escrivint en una fulla, després em vaig anar recordant d'un altre i em van anar escrivint i ho posava en una carpeta. I vaig arribar a un punt de que tenia tantes notes en la carpeta aquella que ja vaig començar-ho a col·locar per ordre. I així és com si la memòria, per mi, ha sigut com si tragués aigua d'un pou. Com més aigua treia, més fàcil m'era. Anava recordant. Escrivia una cosa i ja recordava una altra. Per tant, ja tenia un paper al costat que apuntava tal cosa. Perquè, coi, ja, després ja en parlaré d'això. I així és com va néixer el llibre, però ja dic, això és un re, és una mostra. Perquè vaig posar des del dia que vaig néixer, o sigui, de quan vaig néixer, fins al dia que em van deixar anar per haver-me de presentar només ja a la Guàrdia Civil una vegada a la setmana. Però el que tinc escrit és des de 1875... 1900. No, 1875, dels besavis i dravis, i després hi ha del 2010, 2001. El 2001 vaig parar d'escriure. Ara, si escric alguna cosa, doncs és per la Borja, o és per mi mateix, o és per tindre'n algun record o el que sigui. En fi, Can Bofarull ja he dit que és, se'n deia Societat Recreativa L'Olimpo. Això no sé si algú ho sabrà. És davant de Cal Jofré. Sí. Bueno, és aquella és una preciositat. De la ferreteria, explica-les. Ah, la ferreteria, sí. Després,
Després hi ha a Can Navàs, que això és una de les mostres de les moltes que hi ha a Reus del modernisme català, perquè sembla que no, i aquí hi ha joies, joies que no hi són en altres llocs. Per tant, jo crec que això val la pena també de combinar-ho perquè pugui saber-ho la gent de fora el que tenim aquí. Dic tenim perquè em sento tant d'aquí que ho tenim. És molt bonic, eh? Hi ha molta història aquí. Per fer, aquí hi ha una cosa que es feia, que l'acostum era fer goma. Era una passejada des del campanaret, perdó, el campanaret, aquest senyor que va decidir treure'l, s'hauria d'haver tret abans ell que no pas el campanaret. Era una preciositat de monument i una cosa que no podrà tindre, i sap greu, aquí a Reus. Anàvem del campanaret fins a la plaça Mercadal. Eren els dos punts de sortida i tornada. Carrer Llobera, plaça d'en Prim, carrer Monterols i plaça Mercadal. Mitja volta i tornem-hi. A vegades es donaven 3-4 voltes, no ho sé. No recordo quantes voltes es deurien donar. Però allà hi havia el tot Reus. Allà tothom hi era. Fins les nenes, les noies de cal d'allò, de cal, com se'n deien, unes, de cal Punyet, que era, es veu, una casa rica, i eren una, les noies de cal Punyet, doncs eren molt conegudes. Fins a la xiqueta més senzilleta, o sigui, més, com en diré jo, més... Sí, més del poble, allà ens hi trobàvem tots. I jo ja coneixia a tothom ja el coneixia. I considero que molts, tants com vulgueu, hi ha matrimonis que es van formar a partir d'això, de les coneixences aquestes. Perquè allà anaves, com si diguéssim, mira, anàvem veient uns que venien i els altres que anàvem, saps? I així. I després et tornaves, i apa, i així. I és clar, tant voltar i avui i demà i un altre dia i un altre dia, i allò era, no sé, era un lloc de conèixer i de, mira, o de girar la cara o d'un somriure o un ullet o el que fos, no sé, o quedar per una altra cosa. En fi, jo crec que això de la fer goma, encara el d'allò, el Mambanac, va dir, diu, ui, sí, i tant si me'n recordo. Diu, cony, si és que vostè parla del barri i de les coses que jo, de jovenet, doncs les coneixia. Diu, per això jo tindré molt de gust en presentar el seu llibre. I així va ser. Bueno, el meu llibre... Reus per mi és un gran cúmul de bones vivències, i ja us ho he dit. O sigui que és el que Cervantes va dir de Barcelona, jo crec que ho podria dir ben bé de Reus. Són dues ciutats que mereixen els meus màxims honors en quant és tot això de convivència, de bona harmonia,
i d'educació. Moltes gràcies, xiquets i xiquetes, per la vostra atenció.